sentíem era el jazz. Era diferent, era algo nou. I nosaltres amb el jazz endavant, sempre. És un tot terreny, és un inquiet, és un gran músic. Sorprenent, és una cosa. I sobretot, molt tendre. Però jo no nació per a la música. Jo, si he arribat on t'hagi arribat, els hi dec haver-me quedat a Cuba. Jesús Moreno Peirón és part de la història de su país, Catalunya, i de la història de la música cubana. Carrera impressionant, ha tocat amb tot el món, jo crec que ha tocat amb tothom. Ha quedat com l'únic supervivent, però d'una generació de músics extraordinària. És el músic, per mi, que té l'historial més ric de tots els que jo conec. Jo quan toco, procuro interpretar. Perquè la música és sentir-la, i jo la sento.